Riudarenes va celebrar el dissabte passat el Carnestoltes 2026, amb una rua amb una gran participació pels carrers del municipi. La desfilada va reunir petits i grans, comparses i participants individuals que van lluir disfresses creatives i plenes d'humor. La jornada, marcada per la participació i les ganes de festa, va comptar amb música i animació, que han convidat els veïns a sumar-se a la celebració sense incidències remarcables. Bé, la veritat és que molt bé. Ha vingut molta més gent de la que ens esperàvem. Hi ha disfresses molt originals, molt treballades, i jo crec que fa molt de gaig el Carnestoltes de Riudarenes que la gran participació que hi ha. Bé, estem molt contents per això que deia, no? Perquè ha vingut moltíssima gent de fora, hi ha carrosses molt grans que no ens esperàvem que en vinguessin tantes, i també hi ha molta gent amb disfressa individual, i estem molt contents que hi hagi hagut tanta participació. Bé, vam començar la setmana passada, vam fer una part del Carnestoltes a l'urbanització de Can Fornac, al centre cívic, més encarat per la mainada, i ara avui ahir van fer un taller a la biblioteca i van fer lectura de contes també relacionats amb el Carnestoltes, i avui fem la gran rua, que comença aquí a la plaça Pau Casals i va fins al poliesportiu. Vull dir que és una rua llarga que travessa tot el centre del poble, i bé, la gent la veig molt animada i molt divertida, amb molta música i moltes ganes de passar-ho bé. Aquest sempre diguem que és un Carnestoltes que nosaltres fem pensant en la gent del poble, no? Perquè no volem competir amb els grans Carnestoltes de la costa o així, no? Però veiem que també ve molta gent de fora, aquest any ens ha vingut molta gent de fora, i de Riudarenes participa molta gent, la mainada, els clubs, les entitats, les associacions. Bueno, ja ho podeu veure i sentir la música, no? Que està molt animat i tothom s'hi apunta, i molt bé, perquè, com deia, doncs, hi ha disfresses molt treballades i molt originals. Doncs nosaltres aquest any anem de domadors, de circ, i aquesta disfressa ve que teníem vàries i vam anar per la primera, per plaços de temps no va sortir, vam dir, posa per aquesta. És que realment jo crec que és la pinya de fer colla. O sigui, és el fet d'anar cada cap de setmana, els assajos previs, el fet de la rua, és que ho vivim molt intensament, també ho haig de dir, però no, és que jo crec que això és la pinya del Carnestoltes. No en tinc idea encara perquè no he vist res, o sigui, hem arribat i és el primer any que venim a Riudarenes. Però jo crec que pinta bé, o sigui, hem vist el recorregut, hem vist algunes coses i de moment, doncs va ser aquest cap de setmana ens quedava buit i el següent anem a una altra rua i vam dir, què podem fer cap de setmana? Vam posar-nos a buscar i vam dir, Riudarenes. I ja està, va ser així, no té història. Un dels moments principals va estar el concurs de disfresses, amb reconeixement per les propostes més originals, tant en categoria infantil com en categoria de grup. La festa va finalitzar amb la tradicional botifarrada popular i música fins al vespre, reforçant la cohesió del municipi i el paper del teixit associatiu local. Riudarenes tanca així una nova edició del Carnestoltes que ha durat 2 caps de setmana amb la satisfacció d'una celebració participativa i familiar.